Astèrix, no s'acosta, no s'acosta. Aquella dona m'ha dit que me la piqui. Astèrix, escolteu-me, com us ho esteu passant? Molt bé, molt bé. El Carnaval de Cubelles és el millor, Pues perfecte. A seguir gaudint d'aquest carnaval. Teníem les figures d'Astèrix i Obèlix. Més lambada. És bonic seguir les diferents combinacions de música. El Club Marítim de Cubelles. Banda Mary Poppins. 50 persones. Escolta'm, tu ets la Mary Poppins? Quasi. Podries fer màgia i em transportes a algun lloc bonic? A veure, on vols anar? No ho sé, en un lloc, no sé, paradisiac, que jo tingui una bona companyia. Tu tanca els ulls. Tanco els ulls, tancats. Pam! Ja hi som! Gràcies, Mary Poppins! Del teu cap! La Mary Poppins, amb la seva màgia, que m'ha portat a un paradís. Vaig a veure un senyor que tinc per aquí. Escolta'm, no, una cosa. Quan acabessis de la cercavila, si em podries vindre a netejar la xemeneia de casa. Em diu que no vol vindre a netejar la meva xemeneia de casa. Home, això és poca voluntat, Canal Blau i Maricel Televisió, vivint en directe en viu a aquesta cercavila del Carnaval de Cubelles. Que bé que ens ho estem passant.